Bueno, doncs ho he de dir, vaig ser l'únic alcalde que va votar en contra. I per què? Tots van votar a favor, i per què? Doncs bueno, molt fàcil. Quan l'abocador del Mas, que està a l'interior de la plana de la Galera, era només per una comarca, que era el Montsià, doncs bueno, entenc que hem d'anar tots units a la mateixa comarca i no hem de mirar prim, pam dalt, pam baix. Però ara, ja fa un any i pico, que entra a la comarca del Baix Ebre. Ja és una altra comarca. I jo el que no puc entendre és que la Galera, que està a 2 quilòmetres de l'abocador, tinguéssim que pagar el mateix que un ajuntament que està a 70 quilòmetres, perquè és una altra comarca. Hem d'entendre que no parlem de quilòmetre zero i producte de proximitat, no podem pagar uns que estan a uns 2 quilòmetres que un altre que està a 70. A més, te diré un exemple. Si tu preguntes a un ciutadà de qualsevol poble, vols pagar 48 euros i que se l'emporten a 70 quilòmetres, o vols tindre-ho gratis i ho tindràs a casa? Tothom te dirà que se ho emporten, perquè la basura no agrada a ningú. Malauradament, estem en una situació, tot i que la comarca del Montsià és una comarca molt petita o molt menuda, hem de distingir dues velocitats. Una molt bona, i no ho critico perquè està en una situació privilegiada, que és la costa, on ara mateix parlàveu del turisme, etc. I una altra segona velocitat, que és l'interior del Montsià. Que estem igual ara que fa 40 anys, que 50 anys. M'explico? El que passa que al final ens prendran per troglodites allà dins. Allà dins poseu basura i poseu el que volguéssiu, que aquella gent no dirà res. Per tant, sí que dic que no vull pagar com en altres pobles. El president del COPAT em va dir que, clar, si miràvem els números ben mirats, possiblement els pobles menuts haurien de pagar més que els grans. Per què? Perquè, clar, omplir un camió de brossa en un poble gran costa menys i un poble menut costa més. Tot i que paguem per les aixecades i pujades i baixades. I jo vaig dir, doncs molt fàcil, ens hem equivocat de posar l'abocador. L'abocador hem de posar a una capital d'estes grans. Total, que avui en dia la comarca de Montsià passa de 2 milions d'euros, que es deu al COPAT. Per tant, s'excusen en que si els interventors, que si els papers, que... No, escolta'm, s'excusen perquè els pobles menuts ho paguem. I els pobles menuts ho paguem i no tenim tanta estructura ni múscul com tenen els ajuntaments grans. És voluntat de pagar o voluntat de no pagar. Per tant, també em queixo en el sentit que ens hem de posar tots al corrent de pago.